Manel, continuem amb més informacions. 8 de cada 10 alumnes de batxillerat copien pàgines d'internet per fer els seus treballs. Un estudi de la UIB demostra el baix interès dels estudiants per una feina que creuen que no és important i que els seus professors ni tan sols es llegiran. Afusellar textos aliens per a fer un treball a classe no és res nou, però internet ha facilitat i banalitzat la informació. Segons l'estudi realitzat pel grup Educació i Ciutadania de la UIB, 8 de cada 10 alumnes asseguren haver plagiat. El ciberplagi, a més, inclou la falsa percepció dels estudiants que tot el que hi ha a internet és veraç i que els primers enllaços de les cerques a Google ja són suficients per elaborar els seus treballs. És veritat que ell navega moltes més hores per internet, segurament de les que ha navegat el professorat, però això no vol dir que en sàpiga més. S'autoposen en una situació que pensen, doncs, com que aquest és incapaç de trobar el que jo he trobat, m'ho puc copiar sencer. Molts alumnes asseguren que fer treballs per a classe és una molèstia i tenen poc interès en fer-los. Com afirmacions, com dir que el treball no serveix per res, el que necessita més motivació, crec que canviaria si realment sabés que el seu treball s'aprèn i se pot realment fer un aprenentatge significatiu de la matèria que està estudiant i no que sigui simplement un tràmit per poder presentar-se a l'examen o per poder aprovar la assignatura. És necessari, per tant, ensenyar a utilitzar correctament internet, a discernir la bona informació i saber que fora de la xarxa també es poden trobar llibres i revistes especialitzades.